s'aprofiten de les nostres debilitats amb paraules buides i teatralitat. Soy vuestra santísima madre. Ens manipulen amb falses promeses de comunitat i d'una vida millor. Aïllats i confosos, no som capaços de veure que tot ho fan pel seu propi benefici. He abierto otra vez la cartilla para la construcción y la compra de mi monte. Se os dará el número para que se ingrese allí el dinero. Desapareguts per als nostres familiars, no ens adonem que hem caigut sense voler, presos d'una secta. Bona nit, avui abordem el delicat tema de les sectes i ho fem directament amb dues persones que ho han patit en primera persona. Tenim ací Alba Tubilla i Anada Itrap, que són dos joves que han estat preses d'aquestes organitzacions i en el cas d'Alba va néixer en una d'elles i als 17 anys vas decidir fugir, no? I en el cas de Nada va ser segrestada amb 9 anys i portada a Bolívia en contra de la teua voluntat i després de 7 mesos vas aconseguir ser alliberada. Alba i Nada, tota la nostra admiració, primer que res. Gràcies. I com esteu? Com esteu? Pues bé, la veritat, amb ganas de compartir sobre todo la importancia de las sectas a día de hoy y de hacerlo un tema accesible a todo tipo de públicos. ¿Y en tu caso, Yo Nada? estoy muy bien. Voy a contar una historia en la que se han vulnerado muchos derechos humanos, pero no vengo aquí a contar sufrimiento, sino resistencia. És una història de supervivència, la història de les dos. Alba i Nada, vull que vos quedeu amb estos noms i, Juan, afortunadament ells dos són dos joves que, com dic, són supervivents i que han pogut eixir per a contar-ho. Sí, i estem encantats de que estiguem avui en directe ací a Punt et Busca i en seguida ens endinsem en este delicat món de les sectes, però primer presentem els nostres convidats d'avui. En primer lloc, la periodista Belén Hernández, bona nit. Bona nit. Neus Sala, un referent de la crònica policial, periodista catalana i un referent en tot l'estat. Benvinguda i moltíssimes gràcies per vindre. Molt contenta d'estar aquí amb vosaltres. Perquè has tingut un paper molt important en la recuperació de Nada i ho abordarem també al llarg d'aquest programa. Moltes gràcies. I per últim, Xema Millán, de la redacció de Punt et Busca, també. Bona nit. Bona nit, Juan. Benvinguts els tres i gràcies per la vostra presència esta nit en el nostre programa. Ja ho heu vist. Avui tindrem el testimoni de dues persones que han pogut fugir, però suposa que escapar d'una secta no és gens fàcil. De seguida continuem parlant, però abans anem a conèixer la impactant història d'Alba Tubilla. Ho veiem. Nací dentro de un grupo sectario, era una secta que crearon mis padres junto a otras personas. Mi padre siempre le ha llamado mucho la atención el mundo de la ufología, pero lo llevó a un nivel de alguna manera extremo, ¿no? Mi madre también era una persona con pocas habilidades sociales y emocionales y los dos decidieron libremente iniciarse en lo que llamaríamos un movimiento Misión Rama, en el cual la gente decía haber tenido contacto pues, con seres de otras dimensiones o tener avistamientos ovnis. La missió Rama naix al Perú en els anys 70 de la mà de Sixto Paz, un home que encara avui afirma haver sigut contactat per extraterrestres i haver viatjat en un ovni. El peruà Sixto Paz afirma que ha pujat a una nau extraterrestre i ha parlat amb sers d'un altre planeta. Era como un hombre oriental, los ojos marcadamente oblicuos, ¿no? Y la apariencia como unos 50 años, un traje brillante pegado al cuerpo. Este tipo de extraterrestres pertenecían, o eso les decían, a la Confederación Galáctica, que preservaba el bienestar de la humanidad. A Espanya, este moviment s'instal·la en els anys 80 i s'estructura en cèl·lules que funcionen com un matriarcat. La d'Alba estava a Reus, Tarragona, on vivien els seus pares. Però hi havia d'altres, a Galícia, Lleó i Astúries, on estava el líder de la secta i una mèdium. Yo vivía en mi casa con mi padre, mi madre, mi abuela, mi tía, hermana de mi padre y 3 mujeres más. Empezaron en el piso de alquiler que tenía mi madre, pero luego nos fuimos trasladando cada año y medio, 2 años, a un piso diferente de la ciudad de Reus, con el único fin de que nadie nos reconociera y sobre todo desvincularnos de la sociedad. ¿Será un tipo gran hermano? Pues igual, para que la gente lo entienda.
Alba es va criar en este ambient i enmig de molta tensió. Estava escolaritzada però no anava a casa de cap amiga ni ningú la podia visitar. De fet, només una vegada va poder celebrar el seu aniversari amb gent de fora. Al final va pensar en el pitjor. Cuando yo quisiera pues, ir al cumpleaños de una amiga, además, no se me decía que no directamente, pero sí me hacía entender que no iba a ir. Gritos, peleas, malas palabras, insultos, malos tratos, eso era el pan de cada día. Y eso, una de las situaciones que me llevó fue al decidir suicidarme con 7 años. Decidir clavarme unas tijeras y eso fue una de las cosas más desagradables que recuerdo. Alba entra en l'adolescència, comença l'ESO i vol abandonar el grup. Per aconseguir-ho, es fa amiga del líder suprem, però cau en la seva trampa. Mi objetivo era ser libre, era escapar de esa casa. Y yo empecé a hacer amistad con el líder. Y él empezó a utilizarme a mí hacia lugares demasiado sexuales, vamos a decirlo así. Él fue la primera persona pues, que de alguna manera tuvo un contacto sexual conmigo y me explicó que eso era lo más normal del mundo. Alba s'implica cada vegada més en la germandat, dissol la cèl·lula de Reus i es trasllada a Lleó, amb l'autorització dels seus pares. Allà, a més, descobrís que els abusos sexuals són comuns en la secta. Yo le planteé a una de las niñas que creció conmigo, ¿esto que ha hecho el líder es normal? Y dice, claro, te estás iniciando. Con los abusos no lo vivíamos como algo negativo, sino como algo que nos generaba no solo poder, sino posibilidad de ser aceptada en el grupo. Utilizar la sexualidad como medio de manipulación. El sexo, el poder y el dinero no eran su objetivo era el control de las mentes. La mujer con la que se había quedado mi tutela me hizo pasar una noche en su habitación y ahí se vivió una violación por parte de ella. El día siguiente esta mujer me cogió la mano en el pasillo y me dijo, lo que hemos vivido esta noche nunca jamás va a volver a ocurrir. ¿Ha quedado claro? L'últim dia de classe, una psicòloga del col·legi li va obrir els ulls. En eixe moment, planeja escapar i finalment ho aconsegueix. Empecé a decir yo me quiero ir de aquí y empezó el machaque emocional. No sabía cómo salir de ahí, me encerraron. Yo llamé al líder y le dije, mira, yo me quiero ir. Y me amenazó diciéndome, te vas a arrepentir toda la vida de habernos dejado, ¿dónde te crees que vas? Conseguí, entre maniobras, que me llevaran finalmente a la estación de tren de León y conseguir que un tren que pasaba por allí, que venía mi madre, poder subir en él y escapar en octubre del 2004. Encara li quedava assumir on havia estat, integrar-se en un món que desconeixia, superar traumes i ansietats. Yo había crecido en una de las sectas más peligrosas de España. Volví a caer en muchos problemas de ansiedad, tuve anorexia nerviosa, hasta que llegué a una psicóloga especialista en estrés postraumático y planteo que se puede salir de ahí, que con ayuda terapéutica, con recursos adecuados, haciéndote responsable de tu propia historia personal, sea la que sea que te haya tocado, se puede salir. Yo siempre animo que muchos de los que habéis compartido con ese personaje, ese líder y esa medium, muchas de las cosas que os pongáis a manos a la obra y que también deis vuestra visión, aunque entiendo pues que no es fácil. Que no és fàcil, i tant que no és fàcil. Alba, tinc tantíssimes preguntes que, vull dir, després d'este reportatge que acabem de veure, però si em vas a permetre que anem a començar per el principi, perquè la teua història és un poc particular, perquè hi ha molta gent que és captada per sectes quan són adults o fins i tot menors, però és que tu vas néixer en una d'elles. En una d'elles. En esta circunstancia particular que comentas, nos llamamos niños que se llaman adeptos de segunda generación, porque somos adeptos de una generación que ya ha sido captada. Entonces ese es el nombre técnico que se utiliza, ¿no? Clar, en quin moment tu qüestiones que la vida que has conegut no és del tot normal? Bueno, eso empezó ya desde muy joven, como he comentado en el vídeo, alrededor de los 7 años yo ya me daba cuenta que las dinámicas en casa no eran normales, simplemente vivir en comunidad ya no era normal, yo iba a un colegio público, entonces podía ver las diferencias y ahí me di cuenta que tanto el trato como las nulas posibilidades que yo tenía de contacto social, algo funcionaba incorrecto, ¿no? De ahí pues mis problemas mentales y, como he comentado en el vídeo, la dificultad de poder comunicar qué me sucedía y en dónde me estaba sucediendo al exterior. De ahí, pues obviamente tuve esa idea de quitarme la vida con 7 años. Amb 7 anys dius en el vídeo que intentes autolesionarte, ¿no? Clavarte unes tisores. Ese episodio es parte de un trabajo terapéutico del cual yo ahora puedo hablar de ello, pero es parte porque yo no tenía habilidades sociales ni emocionales para explicar que yo estaba sufriendo.
Entonces mi mente infantil generó esa posibilidad, porque la que quería vivir esa vida eran mis padres, no yo. Claro. Y como mi posibilidad era nula, dentro del grupo yo no tenía voz ni voto, a mí siempre me educaron que yo no era hija de mis padres, yo era hija del grupo. Y como consecuencia yo tenía que vivir lo mismo que vivía cualquier persona dentro de esa comunidad. Entonces yo no tenía posibilidad de decidir ni de tomar decisiones porque allí nadie las podía decidir. Era en este caso una líder, una mujer captada por el líder superior el que decidía qué teníamos o cómo debíamos organitzar-nos en casa. Clar, dius que estaves escolaritzada, però, Sí. però estaves totalment desapareguda per a la vida civil, no? Sí. No podies fer el que la resta de xiquets sí podien fer. Claro, los cumpleaños, típicas salidas de padres, yo eso no lo podía hacer. No me decían que no, pero directamente ya se veía que ellos no se iban a relacionar con el exterior, porque ellos ocultaban, a mí en esa edad no me decían toda la verdad, pero ellos ocultaban que tenían algo muy sagrado que no podían comunicar con el mundo y que nosotros debíamos vivir en esas circunstancias. Como niña no se me daba explicaciones, cuando yo preguntaba por qué no vivimos con papá y mamá como todas familia, la respuesta siempre era no lo sé. Y yo encontrar esa no sé en tantas personas, sobre todo idas, porque eran personas que tú les preguntabas algo racional y no te sabían responder, estaban como... Abduïdes, no? Abduïdes o, en este caso, disociadas sería la palabra concreta, ¿no? Una disociación de la realidad a un nivel que habían perdido la capacidad de tomar decisiones en su vida. Clar, tu no tenies capacitat per a diferenciar el que era normal i el que no, Clar. però alguna institució, alguna autoritat, algun mestre d'escola alguna vegada va avisar algú de que la teua Sí. situació no era la més adequada? Había algo porque yo en el colegio no estaba muy centrada, de alguna manera, ¿no? Yo tenía cierta dificultad a nivel estudiantil de poder llegar al nivel. Entonces sí que hubo una profesora, que llamó a mis padres y les dijo que sería bueno hacer un seguimiento psicológico, pero como desde casa se decidió que no se hiciera porque se vería todo el pastel que había Claro. detrás. Entonces decidieron que a mí simplemente me hicieran pasar cursos sin ningún tipo de problema. Puf. Tu intentes dissenyar aquest pla de fugida i ho fas intentant apropar-te al líder, no? Sí, sí, eso es complejo de explicar porque hasta que yo creo un plan de huida, yo no soy consciente de ese plan de huida hasta que no tengo 16 años aproximadamente, ¿vale? Todo ese tiempo desde los 7... Ese proceso desde los 7 hasta los 16 pasa por muchas etapas. La primera es entender que quien me podía ayudar allí era el líder, porque era quien todo el mundo escuchaba y adoraba. I la persona que prenia decisions, Exacto, el que tomaba decisiones en la sombra. Claro. Porque a nivel administrativo, a nivel judicial y todo, o sea, eran las personas que vivían conmigo, pero a nivel ideológico era él. Entonces yo tenía que entender y analizar su perfil para saber cómo poder acercarme a él y entender el origen de toda esa movida, porque yo pensaba que mis padres estaban engañados, pero no sabía que realmente era una situación compleja mucho más profunda, ¿no? Què sents quan descobreixes que els abusos són habituals dins d'aquest col·lectiu? Es importante esto, perdón, que me comentas, porque yo los abusos nunca los viví como abusos. Yo supe que era un abuso y una violación lo que había vivido cuando yo pasé al mundo real, a la sociedad, y los terapeutas, los psicólogos me explicaron que lo que yo estaba explicando era un abuso sexual y era una violación. No ho identificaves? No, yo no tenía contexto de que eso era algo malo, porque yo lo consideraba que era un cierto cariño y que lo que hacía que eso se llamase abuso o no eran las creencias, porque nosotros nos trabajaban la mentalidad y había que eliminar las creencias limitantes. Com t'ha afectat això a tu personalment? Pues en muchas áreas. Obviamente hace 20 años que escapé, hace 20 años que estoy en la sociedad normal, he podido viajar, he podido vivir incluso 9 años en Suiza, que eso me ha permitido psicológicamente pues estabilizarme mucho, porque al irte a otro país creas otro idioma, otra cultura y eso de alguna manera te crea una identidad nueva, ¿no? Entonces eso me ha permitido a nivel positivo poder estar estable hoy en día, ¿no? Pero en general las consecuencias que mayormente me han quedado son un trastorno de estrés postraumático y también trastorno de estrés postraumático complejo, que son las dos variabilidades que hay de este tema, que simplemente se activan cuando tienes una vida de estrés. Entonces es necesario tener una vida muy ordenada, cotidiana y con una estabilidad lo máximo posible para que en este caso puedas ser funcional y no tener problemas. Alba, imaginem també que són 20 anys de teràpies que has hagut de pagar-te tu, ¿no? Sí, sí, efectivamente. Sobre todo fueron terapias, los primeros 10 años que salí en España, pues conseguí encontrar una profesional que trabajaba el trauma en este caso, y ahí eran cada semana 50 euros, por ejemplo, durante aproximadamente 10 años, para que nos hagamos una idea. Es mucho dinero
pero no tenía otra razón, y los otros 10 años pues sí que en Suiza tuve la posibilidad de tener otros mecanismos, y allí iba de 2 a 3 veces por semana, tanto a psicólogos como psiquiatras, para entender y saber qué es crear una familia, por ejemplo. Clar, una família com tots la coneguem, no com la que tu havies viscut. Alba, de seguida continuem parlant perquè, Juan, vull traslladar-vos a la taula les conclusions d'esta història que ens està contant Alba, que és terrible en el fons. Aquests abusos de poder per part del líder que al final normalitzes. I tant, Mireia, sobrecollidor el testimoni d'Alba, i li vull agrair la valentia de vindre avui ací a ella i anar també per a contar les seues històries. Neus, l'estava escoltant i tinc la sensació que hi ha un denominador comú en totes aquestes organitzacions, dona igual quin siga l'origen d'aquestes organitzacions, però els abusos sexuals o de poder sempre és el denominador comú, és transversal en totes les sectes. Sí, és el domini de la ment, és a dir, que ells puguin fer el que tu vols que facin, i al final hi ha un interès per part del líder de tenir accés sexual amb aquestes persones que té dominades. Però el nexe més comú de tots és l'estrès posttraumàtic. Totes les víctimes, sigui de la secta que sigui o hagin passat diferents situacions, acaben necessitant una ajuda molt específica, psiquiàtrica i psicològica, perquè... Que s'han de finançar les víctimes. Que s'han de finançar les víctimes i que la majoria d'elles no poden finançar-se i tampoc són conscients de que ho necessiten. Vull dir, primer has de ser conscient de que tu necessites ajuda per sortir del forat on estàs, i després tampoc tots els especialistes estan preparats per situacions tan dures com les que ha viscut la Nada o com les que ha viscut l'Alba, no? Perquè gràcies a Déu no són lo habitual que arriben a les consultes psiquiàtriques, i a vegades els propis psicòlegs, en el cas de la Nada, no sabien, s'enfonsaven ells a l'escoltar-la, ells es trencaven ells, amb la qual cosa està clar que la dissociació i l'estrès i que et marcarà la vida per sempre és sempre. Quin és el pas més difícil? Entrar en una organització, eixir, o la reconstrucció d'aquesta persona? Jo crec que és molt difícil sortir. Has de ser molt valent per sortir i després superar la dissociació, reconstruir-te com a persona. Els que surten és perquè s'han dissociat. Normalment presenten el que els psiquiatres tenen catalogat en els camps d'extermini nazis. Els que van sortir, com a La vida és bella, és perquè havien fet una dissociació a dins del camp i no era la seva vida. La Nada va sortir d'aquella selva perquè es va dissociar. Ella no era aquella nena que estava a la selva, ella era una altra persona. Continua dissociada. I aquest procés de dissociació és molt difícil de trencar i molt dolorós, perquè és quan te n'adones que tot allò que tu has estat explicant com si li passés a una altra persona, com si fos una pel·lícula, t'ha passat a tu. Impressionant. Xema, així ho comentàvem al sumari. Hi ha a Espanya entre 40 i 50 organitzacions que podrien ser catalogades com a sectes, però no hi ha una xifra real de possibles víctimes. No hi ha una xifra de víctimes perquè, primer, aquestes són estructures molt tancades, moltes vegades. De fet, moltes vegades coneixem la seva existència quan una operació policial es du a terme i aconsegueix, com en el cas de Vistabella, descobrir que en aquesta casa tota la gent que n'hi ha. En el cas d'Alba, imagina't, funcionaven com un pis en vida aparentment mínimament normal, però gent que podia eixir al carrer, podia anar a comprar. Per a ella era la normalitat. Anava escolaritzada i eren diferents grups per tot Espanya, fins que és una secta, on ha estat Alba, que no està del tot coneguda, estudiada ni investigada. És a dir, ha estat anys i anys funcionant d'esta manera i encara continuen alguns dels seus líders actius. Crec que ara és un grupúscul molt mínim de gent, també tenen una edat més elevada, però vull dir, és molt complicat. És que el cas de l'Alba és molt particular perquè normalment quan surten és perquè els familiars estan fora i forcen molt a que aquella persona que té a dins, que ha entrat en una secta, la puguin treure, però és que ella, a la seva referència, la seva seguretat de tots són els pares, el pare i la mare. La llar. La llar. Quan és la teva llar al punt
de conflictes, és a dir, quan són els teus pares els que t'estan portant a la secta, sortir d'allà és pràcticament impossible, no? És una força de voluntat brutal. Xema acaba de comentar el cas de l'organització de Vistabella, que després en parlarem, una secta que ara s'està celebrant el juí a l'Audiència Provincial de Castelló contra aquests responsables. Belén, tu has estat seguint aquest juí, després parlarem. ¿Trobes similituds entre las víctimas? Sí, tenemos el mismo componente de la agresión sexual que utilizaban las dos sectas. Y también lo que estaba comentando Alba, que es muy importante, que ella no vivía los abusos como si fueran abusos, porque tenían la cabeza tan lavada que se pensaban que era lo normal, Y además también en Vistabella estuvieron también 30 años. La secta de la que habla Alba también ha perdurado mucho en el tiempo. Mireia, com veus, moltes voltes el problema que una secta perdure tant en el temps, malgrat tot el que amaga, és que ningú denuncia els fets o que quan es denuncia, després és molt complicat aconseguir una condemna. Seguirem parlant de sectes i de com capten a la gent, un fet molt perillós quan una persona decideix voluntàriament entrar dins d'una secta, Mireia. Precisament el que li va passar a Alba, no? Estaves assentint amb el cap, escoltant les intervencions dels nostres experts d'avui, en especial la de Neusala, dies que una persona, que el procés més dur és la reconstrucció i que només quan aconsegueixes dissociar és quan sobrevius, no? Que és el que a tu te va passar. Exactament, la dissociació és un proceso que yo he aprendido en terapia, no sabía que estaba disociada. Y que aún a día de hoy, como bien explicaba la periodista, aún tienes secuelas, ¿no? En ese aspecto. Nunca te puedes creer que ya estás del todo sanada porque el trauma complejo está en tu psique a un nivel muy, muy profundo, ¿no? Entonces aquí lo que yo hice básicamente es convertirme en una psicópata integrada. Entonces me disocié, sí, pero me convertí en psicópata integrada. Porque encontré que la única forma de huida o de salida era ser igual que el líder. Però algú se pot convertir en un psicòpata y després reinsertarse. El problema es que yo no me reinserté, estuve 10 años siendo psicópata. Y fue una psicóloga que me analizó y me dijo, tú tienes un problema con la personalidad, y yo no la veía. Però què vols dir quan dius he sigut una psicòpata durant 10 anys? Sí, porque yo consideraba que manipular a las personas era lo normal. Que estaba bé. Sí. Y que utilizar a las personas que tenía para mis objetivos era la vida. No tenía empatía, no tenía conocimiento de que yo pudiera hacer daño a nadie. Era como un uso utilizar a las personas. ¿T'aprofitaves de la gent? Sí. Conscientment? Sí, lo que pasa que, claro, esto en un organismo sectario, yo podía ser, en este caso, como fui líder de mi grupo. Absolutament, no? Exacto, yo fui líder de mi grupo, yo mandaba sobre mis padres, yo organizaba, yo decía que sí, que no, yo gestionaba personas con 14 y 15 años. No te pareix pervers pensar que podries haver acabat sent com la teua tutora? Sí, sí, sí. No, yo, a ver, fui eso, no me escondo, o sea, yo lo explico porque es una realidad. Eso significa que yo no me siento orgullosa ni mucho menos porque yo ahora tengo conciencia que ese patrón o esa personalidad fue utilizada por mi psique para sobrevivir, pero que yo no soy eso. El trabajo terapéutico tiene que ver con que tú puedas ser mucho más que lo que te han creado. Yo no tenía personalidad, a mí me crearon una personalidad y los ejemplos que tenía eran de psicópatas integrados. Entonces, esa era mi fórmula de salir. Eso sí, salía al mundo real y la psicopatía que yo tenía no encajaba con la realidad, entonces me di con muchos problemas sociales. Claro, havies de reconstruir-te, ¿no? Mentalment. Exacto, era un trauma complejo, una psicopatía, había una mezcla de personalidades variopintas. Clar, tenia esos referents un poc distorsionats, no? Muchísimo. Vaig a fer-te una pregunta, no sé si me la vols contestar, però quina relació tens a dia d'avui amb els teus pares? Has aconseguit perdonar-los? Bueno, esto es una buena pregunta. A día de hoy mi relación, ellos están separados, he conseguido una relación estable, cordial. Incluso a día de hoy es el primer año que mi madre va a pasar las Navidades conmigo y mi familia, cosa que me enorgullezco de poder haber hecho este trabajo humano en terapia. Pero es cierto que es una relación que queda siempre tocada, porque realmente el objetivo era que nunca fuéramos familia y casi lo consigue el líder, casi lo consigue.
Yo en todo este proceso lo que yo más me siento orgullosa es de haber cambiado el destino de mi vida y el destino de mi familia y que mis hijas puedan tener una historia donde sí se pueda hablar del perdón, que esa es mi historia. Tu has escrit un llibre, el tens ahí, m'agradaria que el mostrares a la gent, perquè l'has escrit amb la intenció d'ajudar a persones que puguen estar vivint una situació pareguda a la que tu t'has enfrontat. Què els diries a aquestes persones? Les diría que cuando están en una situación que no saben salir, pongan su mente a trabajar en soluciones. No busquen la emoción, busquen la solución. Porque en un grupo sectario, en un grupo en el que tú te sientes atrapado, aunque no sepas que es una secta, que puede también ser una familia con derivas sectarias, que eso también ocurre, es importante que la mente la utilicemos para que nos funcione para nuestro propio bien. Ser egoístas. Porque solo cuando eres egoísta puedes convertir el dolor en libertad. Y la libertad se gana, no te la dan por derecho en la vida. La llibertat es treballa, no? Alba, ha sigut un plaer escoltar-te. Gràcies. Enhorabona, tota la nostra admiració per haver pogut fugir d'aquesta situació tan perversa a la que te va posar la vida i per eixir avant i per convertir-te en un exemple, per ajudar a altres persones. Es hablar de las sectas, no es hablar del pasado, es hablar del presente y del futuro de nuestros hijos. Sí, perquè malauradament són moltes, Juan, les sectes que continuen actives i que continuen captant persones al nostre voltant. Sí, així és, i continuen moltes actives i també així al nostre territori, a la comunitat valenciana. Com es produeixen aquestes captacions? Com es produeixen, Neus? Home, es produeixen sobretot amb gent que té un problema o que està desesperada o està passant una situació dolenta. Es produeixen moltes vegades amb gent que està malalta, que li han dit que no té cura, per exemple, el seu càncer, i busquen cures alternatives a la medicina. Llavors pensen que bevent lleixiu, amb cures nens que tenen autisme, com hem vist aquesta secta amb la que està Miguel Bosé, que et diuen no, aprens això i et curaràs. Quan tu no trobes resposta, estàs enfonsat, busques que algú et doni una solució i aquesta gent s'aprofita de gent que ja mentalment no està estabilitzada, perquè si tu estàs bé, ja veus que t'estan enganyant, però si tu no estàs bé, t'agafes el que sigui, a qualsevol que et digui, escolta'm, et curaràs. El teu fill tornarà a caminar. Assumeixen el paper que tal vegada hauria d'agafar l'administració, no? Assumeixen el paper de Déu. O sigui, assumeixen el paper que ningú té, perquè si un metge t'ha dit que no et curaràs, és que no et curaràs. Vull dir, és que unos polvos mágicos d'un sanador no te van a curar. Llavors, però jo entenc que hi hagi gent que es desespera, però si ja ets petit i entres a la secta quan és petit, ja no tens res a fer, vull dir, és que no coneixes una altra estructura. Estic escoltant a Neus i me recorda, Xema, a l'organització del Padre Ángel de Picassent, que va motivar una operació policial important, però que malauradament no van acabar en condenes i continua funcionant. I continua funcionant després de dècades i el Padre Ángel, el fals Padre Ángel, perquè recordem que... No confondre amb el Padre Ángel verdader, és el valencià, efectivament. Recordem que l'Església Catòlica tampoc el reconeix, però ell continua fent les seues misses i les seues cerimònies i este home se li van confiscar diners en efectiu, se li van confiscar propietats, se'l va jutjar, però no es va poder demostrar que la gent no ho haguera entregat de manera voluntària a l'organització. Això és el més complicat de demostrar, no és l'únic cas. El grup Ambra també en Llíber, que s'aprofitava sobretot de gent en baixa autoestima, que el que volia era buscar segurament cursos, primer de ioga, reiki, teràpies alternatives, i en això també va ser jutjat, perquè dues persones van denunciar, alegant que havien sigut estafades econòmicament, i també van quedar absoltes totes les persones. És molt complicat poder demostrar. I en el juí de Vistabella, que insistim s'està celebrant a l'Audiència Provincial de Castelló, encara no ha finalitzat, el juí està pendent de les conclusions de la Fiscalia, també s'aprofitaven d'aquestes malalties que comentava Neus els líders d'esta organització per a captar a les víctimes, Belén. Sí, exacto. Què van relatar?
Pues relataron durante declaraciones de 2 horas contando todos los abusos sexuales, pero es que a ellos les vendían en las agresiones sexuales como que les estaban haciendo un favor, de que tenían oscuridad en los ovarios y entonces mediante las relaciones sexuales se los iban a iluminar y así no iban a tener enfermedades, les iban a curar el cáncer. Impresionante el que estás contando, Belén. Les ponían a los niños desde pequeños vídeos de enfermedades de transmisión sexual diciendo, mira, esto os va a pasar si no me dejáis que os ilumine los ovarios, los genitales y todo. ¿Y les víctimes eren conscients del que estaven patint? No, claro que no. Como estava comentando Alba... Fins i tot anys després, vull dir, no són conscients actualment? Actualmente comentaban las víctimas que estaban dudando en que era verdad y que era mentira, porque como han sido tantos años, y de hecho escuchamos a 2 hermanas en el juicio, que una no sabía los abusos sexuales que había sufrido la otra, y a día de hoy nunca se han sentado a hablarlo, porque había un secretismo brutal. Anem a veure un vídeo d'aquest juí que s'està celebrant a Castelló amb unes declaracions d'un dels advocats que representa les víctimes. Esta es la masía de la Chaparra on la Policia Nacional investiga l'activitat d'una presumpta secta sexual. Després d'un any investigant, la matinada de dimarts i de sorpresa, els agents van entrar i van detindre 5 dones i 4 homes, entre ells el cap de la secta, un home de 64 anys. Tots estan acusats d'abusos sexuals a adults i menors. El 3 de març del 2022, la secta va ser desarticulada i els seus responsables detinguts. S'acabaven així 3 dècades de terror on el tio Toni, líder de la secta, va aconseguir modelar les ments dels seus adeptes perquè no s'adonaren dels abusos que patien. Les víctimes, aïllades de la societat durant anys, s'han unit en un juí contra la resta de presumptes còmplices del tio Toni, que va morir a la presó, per a demanar justícia pels abusos que van patir. Esta secta se ha mantenido en el tiempo alrededor de unos 35 años, de modo que algunas de las personas que efectivamente están prestando declaración ya han nacido dentro del seno de la comunidad y por tanto no conocen otra realidad más la que han vivido allí. Les víctimes no eren triades a l'atzar. El líder elegia persones que es trobaven en una situació desesperada per a manipular-les al seu gust. Estaban en situaciones vulnerables, acudían al señor Antonio Garrigós porque impartía sesiones de sanación a través de imposición de manos y otras terapias alternativas, y a partir de ahí pues lograba captar a todas estas personas y pues eso, incluirlas dentro de lo que es la comunidad poco a poco. Durant més de 3 dècades, la secta de Vistabella va aconseguir captar y anular la voluntad de multitud de víctimas. Existía un aislamiento físico porque la masía en sí ya estaba bastante aislada de lo que era un entorno urbano. Estaba creo que a 8 kilómetros de la población más cercana y no tenían una capacidad de salir y de entrar libremente. Eixir de la secta tenia conseqüències terribles per als seus membres. En tornar, es trobaven amb castigs i abusos per part del líder. Y alguno de ellos pues quería salir y participar en alguna actividad fuera de la masía, pues luego tenía evidentemente sus consecuencias a través de los correspondientes castigos. Había desde los castigos físicos hasta evidentemente hasta los abusos sexuales. Les agressions sexuals eren el dia a dia en la secta de Vistabella. El tio Toni, fins i tot, va deixar descendència. Proves vives de l'horror al cual sotmetía a les seues adeptes. Algunas de las víctimas han reconocido ellas mismas que son hijos biológicos de Toni. No se han realizado pruebas de ADN, sí que es cierto que hay un parecido físico bastante razonable e importante en algunas ocasiones. Una estructura completament organitzada, una societat a part de la resta del món. Així era la vida en la masía de Vistabella. La vida en la secta se diferenciaba por sexos. Los hombres habitualmente estaban siempre trabajando fuera de la masía, las mujeres se encargaban de las tareas domésticas, y lo que se intentaba de alguna manera es que estuvieran continuamente trabajando y ocupadas, y de esa manera pues que tampoco estuvieran hablando entre ellas demasiado de lo que sucedía, porque unas no sabían de las otras lo que allí evidentemente estaba pasando. La regla era el silenci, un silenci que mantenia captius els horrors als quals sotmetien els membres. Normalmente ni entre hermanos ni hermanas ni familiares había un secretismo absoluto, o sea, no se contaban
los abusos que allí se estaban perpetrando, entre otras razones porque el gurú espiritual les prohibía expresamente que lo comunicaran o lo manifestaran a otros familiares o miembros de la comunidad. La ment de les víctimes estava completament modelada per a no qüestionar les absurdes normes del grup. Què era veritat i què era mentida? Els afectats encara tracten d'adonar-se que han passat gran part de les seues vides enganyats. Hay algunas personas que, como han estado vinculadas tantísimos años a estos grupos coercitivos, pues incluso pueden llegar a tener dudas de si lo que allí pasaba era normal, si no era normal, y tener ciertas dudas en cuanto a los comportamientos de los demás. 9 víctimes van passar per l'Audiència Provincial de Castelló per a narrar davant el tribunal com les van agredir sexualment. Declaracions que es van allargar durant més de 2 hores i que van fer estremir a la sala. Els afectats es troben ara a l'espera de sentència. Les 3 setmanes de juí hauran sigut suficients per a demostrar que els 6 acusats eren còmplices del regnat del terror del tio Toni? Quin personatge el tio Toni, un líder de la secta que malauradament va morir quan estava en presó provisional i no ha pogut ser jutjat per estos fets. Tu coneixies l'existència d'aquesta organització, Neus? No la coneixia. La veritat és que fins que he començat a llegir i m'he interessat perquè per fi sembla ser que podria tirar endavant una condemna per secta, que costa tant, però... I per què costa tant una condemna per secta a Espanya? Costa tant perquè la judicatura li és molt difícil entendre que tu no has entrat en aquell lloc voluntàriament. És a dir, la manipulació mental és molt difícil de provar. Jo crec que en aquest cas ho tenen bé perquè són menors les que parlen amb 12 anys. O sigui, si una dona de 25 anys o 30 anys que està manipulada psicològicament li diu a un jutge és que a mi m'ha dit que amb la penetració hi haurà una il·luminació que em portarà a l'univers, el jutge li diria, mira senyora, coja la puerta i váyase. Però és que t'ho està dient una nena de 12 anys que no sap res de sexe, que l'estan enganyant. I aquí sí que hi ha indiscutiblement, no es pot valorar de cap altra manera, una manipulació. A l'altre cantó també, però al ser major d'edat moltes vegades hi ha la tendència de considerar tontos, no? És que són tontos, els deixen enganyar. No són tontos, és que estan en un moment molt difícil. I és una revictimització que estem fent. I és una revictimització que reben per part de la justícia, perquè sempre et queda la sensació de la culpa és tan meva. Jo he entrat perquè no ho he sabut veure. I no, és que t'han utilitzat algú que té una capacitat de manipulació molt alta en el pitjor moment de la teva vida. Belén, com pot ser que durant 30 anys, què diuen les víctimes, què se diuen el juí, com pot ser que durant 30 anys ningú es donara compte de l'existència d'esta organizació? Porque es que allí había un secretismo brutal, quiero decir, la gente del pueblo no sabía lo que estaba ocurriendo. Un vecino declaró que pensaba que pasaba algo raro porque había seguridades en la puerta, no veía mucho movimiento, pero declaró que pensaba que era algo de drogas o algo por el estilo. Nunca se imaginó que pudiera haber una secta. Lo estábamos comentando, es que entre ellos mismos ni lo hablaban, lo tenían totalmente prohibido. Entonces, cuando algo se queda tan en secreto, es muy difícil que salga a la luz. Tens una comunitat i tens por que t'expulsin d'aquesta comunitat. Amb la qual cosa, si el líder et diu no parlis, què fas tu fora? Et sents desemparat, els necessites, i aquí està, ja et tenen atrapat. I a més, en aquest cas, estaven totalment aïllats dels nuclis urbans, estaven enmig del camp, a 8 quilòmetres de Vistabella i altres municipis, en el qual tampoc sabien on anar, segurament, i si hi havia gent que ja portava tota la vida allí, què fa quan pot eixir d'allí? Jo personalment veig aquestes imatges de la vivenda de Vistabella i se m'aborrona la pell de pensar... Sobretot al parc infantil. Sobretot al parc infantil. Aquestes imatges són impressionants de pensar què és el que han patit aquests menors que han estat ahí durant més de 30 anys. De seguida continuem parlant d'aquestes organitzacions, però ara els anem a avançar un cas obert en el que la redacció de Puntet Busca està absolutament volcada. Manuel Navarro va desaparèixer el 25 d'octubre a la Vall d'Uixó i des d'aquest moment no se té cap pista d'ell. Estem treballant en aquest cas i ara els fem un tast del que podran veure la pròxima setmana.
Hace un mes y pico desapareció mi hijo Manuel Navarro Hernández en la montaña de Fondeguilla, que se iba, le gustaba mucho el campo y se iba a hacer fotos, y el día 25 desapareció, ya no se ha vuelto a saber nada de él. Y yo le pido a los que van por la montaña, por favor, que miren, que vean, a ver si ven su cuerpo. La veritat és que posa els pèls de punta este clam, no?, d'Antònia, de la mare de Miquel Navarro, desaparegut, com diem, veí de Manuel Navarro, desaparegut, com diem, a la zona del Fondeguilla, este veí de la Vall d'Uixó. La setmana que ve tindrem a una amiga seua, a Mar Navarro, que recollirà també un poc el clam d'esta mare i donarà veu a tots els familiars i amics que estan buscant-lo, que continuen buscant-lo. Però és el moment d'encetar ara el nostre segon cas de la nit. És el cas de Nada i Trap. Anem a fer un xicotet tast parlant amb ella. És una jove d'origen marroquí que amb només 9 anys va ser segrestada del seu barri de Barcelona on vivia i va ser traslladada a la selva boliviana. Nada, bona nit. Bona nit. I la primera pregunta és un poc eixa, no? Com acaba una jove des d'una casa en Barcelona fins a la selva boliviana? Básicamente hubo una gran manipulación detrás por una persona que formaba parte de una secta y mediante esta manipulación hizo creer que iban a ser unas vacaciones de una semana. Entonces así es como consiguió sacarme del país, pero obviamente él tenía un plan totalmente distinto al de unas vacaciones. Un plan que coneixerem de seguida, perquè és moment ara de fer una pausa per a la publicitat i tornem de seguida. Bona nit de nou, estem en Apuntet Busca i continuem parlant de sectes i de persones que han sigut captades per aquestes organitzacions. En aquest cas, encetem esta conversa amb Nada i Trap, una jove d'origen marroquí que va ser segrestada des de Barcelona i portada a la selva boliviana amb només 9 anys, on va patir un autèntic infern, no? Nada, és la paraula que definiria. Totalmente. ¿Cómo estás a día de hoy? Hoy estoy bien, estoy todavía sanando el trauma porque sufrí una gran disociación, por así decirlo. Puedo decir que sigo en la disociación porque fue un shock muy grande lo que pasó. Entonces siento que es ahora cuando está resurgiendo el trauma y es ahora cuando realmente lo estoy tratando, 10 años después. I quan pots parlar d'això, pot ser amb normalitat, no? I amb tranquil·litat. Sí. De seguida continuem parlant, però volem fer un xicotet resum, no?, de com funcionen aquestes organitzacions i com actuen, perquè malauradament a la nostra comunitat s'ha convertit també en una terra de sectes. Des dels anys 80, el fenomen de les sectes comença a escampar-se per Espanya i, evidentment, també a casa nostra. Avui en dia hi ha 250 sectes identificades a tot el país. D'elles depenen aproximadament unes 50.000 persones que es troben amagades o atrapades, però a ulls de molts estan desaparegudes. 60 d'eixes sectes operen entre València i Alacant. Xifres que fan de la comunitat valenciana una terra de sectes. Crevillent, Ondara o Llíber, a la Marina Alta, on operava el Centre AMBA. Allí, en un xalet, s'oferien cursos de reiki i teràpies emocionals fins que en juny de 2006 la Guàrdia Civil detenia la màxima responsable i altres integrants. La Guàrdia Civil considera que és una secta destructiva de la personalitat, tot i que AMBA es defineix com a associació per a la meditació i la creativitat. Se'ls acusava d'enriquir-se captant nous adeptes, però en el juí, 6 anys després, van quedar absolts. També als tribunals va acabar Ángel Muñoz, més conegut com el Pare Ángel. Primera vez que vi a la Santísima Virgen fue el día 7 de octubre de 1985. Un fals mossèn, no reconegut per l'Església Catòlica.
La única excomunión que me importa es la que me pudiera dar Dios, y como Dios no me va a excomulgar porque Dios sabe que soy sacerdote ordenado por un obispo. Durant dècades, primer des de Benaguasil i després des del seu convent de Picassent, este predicador i suposat vident ha arrossegat desenes de fidels fins a la muntanyeta d'Alzira. Subir a mi monte los 15 de mes, mirar hacia el sol y allí me veréis. Allà, al racó de les vinyes, cada dia 15 escenificava la seva comunió amb la Mare de Déu del Remei, que suposadament entrava en el seu cos. Soy vuestra santísima madre. Ángel Muñoz acumulava propietats per tot Espanya i en el seu convent la Guàrdia Civil va confiscar vora 400.000 euros en efectiu, però finalment va ser absolt dels delictes d'estafa, frau fiscal i apropiació indeguda dels quals se l'acusava i avui encara manté un xicotet seguici de fidels. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Abans, en els anys 90, la secta CEIS es va instal·lar a València després de ser desarticulada a Barcelona en el marc de l'operació batejada com Messies. Els acusats, que mesos abans de la seva detenció havien traslladat la residència a València, són presumptes autors de diferents delictes d'inducció a la prostitució, corrupció de menors i intrusisme professional. El seu líder, Vicente La Piedra, sí que va ingressar a la presó. Teràpies alternatives, esoterisme o ufologia són algunes de les vies d'entrada de les sectes. Les víctimes, persones vulnerables, moltes d'elles joves, captades a vegades pel seu entorn més pròxim. Nada, una xiqueta de l'Hospitalet, va estar desapareguda 7 mesos per a la seva família. Va ser el seu veí qui se la va endur de viatge a Bolívia amb el suposat consentiment dels pares de la menor. Yo no he robado, ni lo he matado a nadie, ni lo he secuestrado a nadie. Allà va estar en mans d'una secta a la selva on va ser víctima d'abusos i maltractaments fins que la va alliberar la Guàrdia Civil. Que la pretensión de la familia no era que la niña hiciera o rehiciera su vida aquí con una persona mayor de edad ajena a su familia. Una vegada a Espanya va ser internada en un centre de menors fins que s'aclarira si els pares la van abandonar en mans del seu segrestador. Ara, els mètodes de captació han canviat i són les xarxes socials i les noves tecnologies les que capten futurs adeptes. Els nous gurus prediquen amb criptomonedes, estils de vida luxosos, inversions rendibles i teories conspiranoiques. Demostrar que al darrere s'amaga una estafa i condenar els seus líders és pràcticament una missió impossible. Pràcticament una missió impossible. Nada, com aconsegueix este veí convèncer als teus pares per a traslladar-te a Bolívia? Com ho fan? Perquè tu tenies només 9 anys. Sí, creo que es muy importante entender la situación en la que estaban mis padres, que era de extrema pobreza y de extrema vulnerabilidad. Entonces él se ponía en una posición de alguien que les ayudaba, de alguien que era como una vía para ellos. Entonces, por ejemplo, en mi casa a veces no había comida y él nos traía un plato de comida. En mi casa no había ducha y él nos construyó una ducha. Entonces ya se creó ese papel de buena persona y de vecino perfecto. Entonces así es como se gana la confianza de mis padres, bàsicament por medio d'una gran manipulació. Clar, i tu quina relació tenies amb ell? Yo intentaba tener la relación más distante posible porque es verdad que cuando ya lleva un poco de tiempo ganándose la confianza de mi familia y ya son capaces de dejarme a veces con él, con la excusa de, por ejemplo, deja que nada venga a casa a ayudarme a pintar o cosas así, él empezó a abusar sexualmente de mí. Ja en Espanya, abans de traslladar-te a aquest viatge. Sí. Y tú, imagina que te quedarías paralizada y no vas a poder decir res, ¿no? Totalmente, sobre todo porque yo no sabía que era un abuso sexual y por otro lado porque él ya tenía esta imagen de vecino perfecto. Entonces yo no podía asumir que un hombre tan perfecto podía hacer algo tan terrible. ¿Tú cómo interpretaves esas cosas que te estaban pasando? ¿Ho detectabas como una cosa dolenta? O... Sí, y entonces eso ya hizo que yo tuviera un sentimiento muy negativo hacia él y yo no quisiera acercarme en absoluto hacia él. Yo cuando fui, o sea, cuando se inició este viaje,
Yo no quería hacerlo realmente porque sabía que él era una mala persona, pero obviamente al ser una buena persona... De cara als teus pares... Exactamente, no tenía yo mucho que decir, mucho menos con 9 años. Alguna volta vas manifestar a algú que estaves patint aquests abusos en Espanya? No. Li ho vas dir als teus pares a ningú? No, porque también con 9 años uno no sabe lo que es un abuso. Clar. Entonces no sé què voy a comunicar. Clar. Arriba aquest viatge que arriba com una espècie de premi, no?, pel teu bon comportament, per les bones notes que has tret a escola. Arribeu a un país com Bolívia i en quin moment detectes que allò no era el viatge promès? El mismo día que aterrizamos en Bolivia, él lo que hace es irse al baño. Él tenía toda la documentación, la mía y la suya, en sus manos. Entonces, cuando estamos esperando el autobús para ir ya a la ciudad, donde se supone que nos íbamos a quedar, él va al baño y cuando va al baño coge y tira toda la documentación y la destroza. Destruís el teu passaport i tots els documents. Entonces ahí es en ese momento en el que ya veo que no hay escapatoria de este país. Yo me subo a ese autobús a la fuerza gritando ayuda, mamá, mamá, pero la única respuesta que recibí de la gente que me rodeaba era la indiferencia. Clar, no te van fer ni cas. Quant de temps vas estar allà? En Bolivia estuve 7 meses en total. Pero fueron 7 meses muy largos porque no fueron en la ciudad, sino que al cabo de una semana, como yo pude llamar a mis padres y comunicarles que este hombre había perdido toda la documentación según su versión, entonces mis padres denunciaron. Van posar una denuncia. Exactamente. Aquí. Y la policía de aquí se comunicó con la de Bolivia, los cuales le llamaron a él y de una manera muy pasiva el policía que le llamó le dijo algo como: sabemos que tienes a la niña, entrégala a la comisaría y entrégate tú. Era un policía que realmente no quería hacer su trabajo. No volía hacer la seva. Entonces el secuestrador, cuando escucha eso, se enfada muchísimo y decide que hay que escapar por completo hacia la selva, donde esté totalmente ilocalizado. Y entonces aquí es cuando me cambia por completo la identidad y me mete en esta secta. Ahir és quan comences a convertir-te en una persona desapareguda, no?, per a la societat. Sí. Dius que te canvia la identitat, fins i tot el nom, tot? Sí, absolutamente todo. Ahora me hace llamarme Evelyn, dice que soy su sobrina, me dice que tengo 10 años, que soy boliviana y físicamente hace que ya me... Digamos que el primer paso para meterme a esta secta fue en ese momento en el que ya me hace vestirme con las vestimentas típicas de la gente de esta secta. ¿Cómo eran esos vestidos? Todo el cuerpo tapado y con un velo en la cabeza, que verás que hasta en las imágenes del rescate yo sigo vestida con si fuera una especie de Mare de Déu, ¿no? Sí, exactamente. Entonces ya dejo de usar pantalones, dejo de usar vestidos, dejo ya toda la ropa europea, por así decirlo. ¿Qué era el pitjor del teu día a día? Lo peor era cuando venían las noches, porque este hombre pues abusaba de mí. Entonces creo que durante los 7 meses han habido violaciones todas las noches. Entonces era algo bastante duro. Recuerdo la primera vez que él me violó, que fue cuando todavía ni siquiera nos habíamos ido a la selva. Y yo recuerdo que estaba durmiendo y siento que alguien me está levantando la falda. Y me levanto y me lo encuentro a él delante mío. Yo le empiezo a gritar: ¿cómo puedes hacer esto? ¿Cómo puedes hacer esto? Yo recuerdo que forcejeé un montón. Como había una ventana, yo fui corriendo a la ventana a gritar ayuda. Incluso quería saltar, aunque eso me costase la vida. Él me arrastró de los pies y me devolvió a la habitación. Y ahí es cuando vi que esta batalla ya la había perdido. Y ahí empiezan más de 200 violaciones en total. És increïble, recordem que Nara tenia 9 anys, no?, quan va patir tot això que ens està contant. Juan, un testimoni absolutament desgarrador. Jo estic desfeta d'escoltar-la, la veritat. Em quede sense paraules, però em quede també amb el missatge que ha donat a l'inici d'aquest programa, amb aquest missatge de resistència. I per aquest motiu avui està assignada i li volem agrair moltíssim a ella i també a Neus Sala, que ha fet un paper impressionant, no?, d'acompanyament. Tu, quan és la primera vegada que coincideixes amb Nada?
Doncs ara fa 3 anys i mig, més o menys, no? Jo faig la història de nedar amb la Guàrdia Civil i amb els Mossos d'Esquadra, o sigui, la investigació va ser brutal, una investigació, jo crec que de les més complicades que ha tingut la UCO. Va haver de participar la DEA, va haver de participar l'exèrcit bolivià, perquè ella no ho ha explicat, però ella estava en el cor, en el tròpic de Chapare, el cor del narcotràfic més important del món, on estan narcos brasilers, narcos colombians, narcos bolivians, on no entra ningú. I allà ella es dedicava, a part de ser violada des de les 5 del matí, des que sortia el sol fins que es posava, estava a les plantacions de coca recollint coca i sent agredida, i inclús li va clavar un matxet al peu en una ocasió. Llavors va costar moltíssim rescatar-la, van ser 2 intents de rescat, un guàrdia civil va estar a punt de perdre la vida amb aquesta operació, i a nivell periodístic era brillant, o sigui, era d'un èxit aclaparador, perquè mai trobes amb una segrestada viva. La Guàrdia Civil no es podia explicar que aquesta nena hagués sobreviscut a aquella brutalitat. Recordes quan va baixar ella de l'avió, aquestes imatges, quan les vas rebre tu la teva reacció? Clar, o sigui, estàvem esperant aviam què passava amb nada. Se sabia poc, perquè era una menor, no parlava UCO, no parlava Mossos, però sí que van donar aquestes imatges del seu alliberament i la seva arribada a Barcelona. I jo estava convençuda que aquesta nena, després del que havia viscut, l'havien atès als serveis socials, al Centre de Menors de la Generalitat, i vaig esperar, perquè com que ja sé que és impossible que passin amb un menor, vaig esperar que ella tingués 18 anys per buscar-la. I la vas buscar? I la vaig buscar. I la vas trobar? Llavors, vaig buscar per internet i vaig veure que Nada i Trap havia guanyat el premi al millor treball de recerca de la ciutat d'Hospitalet, que és un treball que es fa a finals de batxillerat. La ciutat d'Hospitalet és molt gran, vol dir que era una nena superdotada, ja m'ho havia dit la Guàrdia Civil, que havia fet un treball sobre la situació de la infància als camps de refugiats de Gaza. I això li havia merescut un premi a la ciutat d'Hospitalet. Jo estava convençuda que estava integradíssima. Contacto amb ella dient-li el capitán Hidalgo, que és el capità que heu vist, quiere saber cómo estás. Perquè dic, no me va a contestar, no? Li vaig posar el cebo del capitán Hidalgo i això li va fer el clic i ella va dir, dile que estoy bien. Llavors vam quedar en veure'ns. I quan ens veiem em trobo amb aquesta noia espectacular, guapíssima i tal. Vaig pensar, que bé, no? Que bé li ha anat la vida. I em diu, no, visc amb els meus pares a la mateixa casa ocupada d'on em van treure, continuem sense aigua, sense llum, no tinc papers. La Generalitat em va tornar a casa dels meus pares, que havien estat condemnats per abandonament de menors, al cap de 3 anys de tornar, és a dir, amb 13 anys. Havia intentat suïcidar-se després de tornar a casa perquè no hi havia... Hi ha una altra volta a Espanya. Clar, quan està a Espanya, l'abandonament principal és el que pateix per part de la Generalitat de Catalunya, que la retorna a una llar sense papers, sense ajuda i sense regularitzar-la, sense tractament psicològic on se li expliqués que havia estat víctima d'un segrest. Per tant, quan jo me la trobo, el primer que em diu és «Cuéntame mi història». I em quedo desmuntada perquè era l'últim que m'esperava. Mira, estoy así y no sé qué ha sido ni qué me pasó. No lo he contado al llarg de la nunca. teva carrera periodística t'havies trobat He fet moltes amb una víctimes, història així? he fet moltes víctimes, moltes més de les que us pugueu imaginar, perquè he estat al tsunami d'Indonèsia, he fet terratrèmols pel món, he fet de tot. No havia trobat mai amb una víctima com Nada. És especial. Té una força que jo no he vist en cap nena víctimes de guerra, ni a Nepal, ni a la Índia. Ella era molt especial, m'ho havien dit els investigadors. Però el que no m'imaginava de cap de les maneres era el fracàs institucional del meu país. I això és el que a mi em va fer dir no, fins aquí hem arribat. No sé si algun dia voldràs explicar la teva història públicament, però jo com a periodista t'he d'ajudar. I a partir d'aquí començo a aixecar telèfons. Cap polític em va ajudar, cap administració, però sí la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, que un cop més van regularitzar-la, van moure tot i finalment, gràcies a
a la CIVA, amb un organisme de Santa Coloma de Gramenet, amb Meritxell Cabezón, que van poder treure-la de casa i ara està estabilitzada. Però és un procés de 2 anys i mig, 3 anys en el que encara estem, molt difícil, i ara la veieu que ho explica d'una manera increïble, però ho explica així perquè encara està dissociada. Perquè si no ho estigués no podria relatar una cosa tan terrible. Enhorabona pel treball que has fet, Neus, perquè li dones sentit a aquesta professió, que és ajudar els altres, per això vam estudiar periodisme. Crec que aquesta professió només té sentit quan pots ajudar a la gent que hi ha al teu costat. Mireia, jo t'he de dir que estic impressionat amb la història de Nada, estem orgullosos de poder tenir-la avui així, i des del primer dia que la vaig sentir estic impressionat, perquè, clar, com t'enfrontes a tot el patiment que va viure ella en aquests 7 mesos en tan sols 9 anys. Clar, hi ha aquest doble abandonament, no? Primer per part de la teua àrea de seguretat, que és la teua família, te trauen i te porten a la selva i després quan te recuperen t'abandonen les institucions. Però, nada, tornem a Bolívia. A aquests dies m'estaves explicant, ara fora de càmera, que a banda de patir aquests abusos tan brutals, que ja de per si és una experiència terrible, és que vosaltres estàveu esclavitzades, no? Estàveu treballant en camps de coca per al narco, directament. Exactamente. Como las partes de los campos de coca era algo ilegal y estaba muy bien escondido de la policía, entonces era perfecto para alguien que estaba escapando de la policía, entonces era el lugar perfecto. Entonces ahí básicamente yo trabajaba en los campos de coca, que es un trabajo bastante duro, que requiere mucho esfuerzo físico desde que salía el sol hasta que se ponía. Así durante muchísimos meses. Cuando no había coca, trabajaba en campos de carpiño de piñas, de agricultura, por así decirlo, que era todavía mucho más duro que la coca incluso. Entonces, en esto se basaba mi día a día. Excepto los sábados, que era el día de descanso. Y esto es porque él, según la secta a la que él forma parte, que se llama Eminpú, es una mezcla entre el cristianismo y el judaísmo, es algo así, una mezcla, ¿no? Entonces íbamos los sábados a la iglesia y ahí pues se hacían ritos, se hacían celebraciones. Recuerdo que en esa secta en un lado se situaban los hombres y en el otro se situaban las mujeres. Pero algo que me marcó muchísimo es que en el lado de las mujeres había niñas igual que yo, que incluso en la parte de atrás había un parque infantil para que fueran todas las niñas. Cuando llevábamos ya un par de semanas asistiendo a esta secta, se hizo una celebración especial en la que mi secuestrador era el protagonista. Yo no la pude entender porque la gente de ahí habla quechua y era una barrera lingüística. Entonces, básicamente lo que se hizo ahí fue la celebración de mi boda. ¿Te casaste con él? Exacto, porque el objetivo del hombre que me secuestró era cumplir con un mandamiento de esta secta, que era que si te casabas con una niña de menos de 10 años y virgen, te convertías en líder de la secta. Claro. Entonces este era su propósito y lo consiguió. Claro, te va utilitzar per a damunt ascendir en aquesta espècie de secta que al final no és més que amagar abusos de tot tipus. Por supuesto, es una secta pedófila e incluso después de esta boda que se realiza, digamos que la violencia y las violaciones son todavía peores porque ahora él empieza a dirigirse a mí y a tratarme como su esposa. Entonces ahora, por ejemplo, no deja que hable con nadie, que me acerque a nadie. Me insinuaba que hiciera también tareas del hogar, yo tenía que lavarle la ropa en el río, yo tenía que hacer todo este tipo de cosas que tenía que hacer una esposa. En definitiva, ser la seva esclava, no? Tu vas tindre sort de que a tu te buscava la Guàrdia Civil perquè eres ciutadana europea, però allí se van quedar moltes xiquetes que no les ha buscat ningú, no? Totalmente de acuerdo. Yo creo que esa es la razón principal por la que yo estoy aquí sentada, porque siento que es muy egoísta guardarme esas experiencias sabiendo que pueden ser un medio de ayuda para todas esas niñas que se han quedado atrás. Y hablo desde las niñas que son secuestradas, de las niñas que están en esa secta, hasta las niñas que están en los campos de coca todavía trabajando. Son muchas personas que se han quedado atrás, pero tengo la bendición
de poder haber vivido esto y tener la capacidad de denunciarlo para que no nos olvidemos de una realidad muy presente pero que a la vez está muy olvidada. Tu vas tindre por per la teua vida? Sí, muchísimo. Pero es verdad que con 9 años siento que algo que me salvó fue la esperanza que yo tenía. Yo recuerdo que cuando yo estaba trabajando tenía una pequeña libretita que me traje de España y a veces me escapaba a la hora de comer, por así decirlo, y me ponía a estudiar inglés o catalán, porque yo en mi mente sabía 100% que yo iba a volver a la escuela. Entonces yo nunca dije que mi destino iba a ser quedarme en Bolivia. Yo sabía que iba a volver porque además yo trabajaba incluso con ganas porque él me hizo creer que con el dinero que ganase me compraría el billete de avión para volver a España. Claro. Entonces siento que la esperanza y no perder la fe fue lo que me mantuvo con la cabeza alta. Fría. Exactamente. Y tener siempre este punto de yo de aquí voy a escapar. Entonces sí que tuve miedo por mi vida, pero lo que estaba ahí conmigo, para ser más específicos, era la ilusión de volver a la escuela. Clar, vas aconseguir tornar no només a l'escola, sinó a la universitat. Estàs estudiant dret i en definitiva, és una història d'èxit i de supervivència. Jo no sé si vols afegir de manera breu alguna cosa més. Quin és el teu propòsit, no? Ho has avançat un poc fa uns moments, però què t'agradaria dir a la gent que ens està mirant? Por un lado, creo que es muy necesario que se alcen más voces. Siento que cualquier persona que tenga este tipo de historia es muy importante que la alcen, que la vergüenza cambie de lado, ¿no? Que nosotras seamos capaces de denunciar esto porque por medio de la concienciación se puede hacer un cambio. Y por otro lado, también me gusta contar mi historia para demostrar que después de que hayas sufrido todo esto, hay vida más allá, hay luz al final del túnel. Puedes construir un futuro en el que conviertes tu dolor en propósito y no en sufrimiento. Clar, I creo Alba, que però eso es m'imagine lo maravilloso. que tampoc, vull dir, que no és fàcil oblidar tampoc l'infern que vas deixar allà i la gent que es va quedar. No, el dolor está todos los días ahí, pero hay una parte del dolor que se convierte en mi motor. Entonces, yo aquí en realidad estoy sentada por el dolor que siento y eso es lo que me motiva a luchar por estas injusticias. Ja, nada, que el dolor ha sigut el motor, no?, que t'ha permès a tu seguir viva. Sí. Nada, i Trapp, gràcies pel teu testimoni, per la teua força, per la teua valentia. Enhorabona per haver sobreviscut a aquest infern que vas patir i que vas viure i gràcies per contar-ho. Gràcies a tu. Absolutament commocionats, aborronats, no? I no m'acaba de llevar del cap, no? En el cas de Nada, ella va aconseguir eixir, no?, per ser ciutadana europea, perquè la va buscar la Guàrdia Civil, però quantes altres persones han quedat allà, no?, patint aquests abusos? Així és, Mireia, però estic absolutament convençut que Nada ho ha explicat tan bé que estic segur que aquest testimoni ajudarà a totes les víctimes, a totes les xiquetes que encara estan allí atrapades i que esperem que puguen ser alliberades, no? Perquè el que estan vivint és un infern i estem parlant de menors que segurament continuen desapareguts. Xema, tu també tens moltíssima experiència en la crònica policial. Així, en la Comunitat Valenciana, t'havies trobat amb un cas així? No. No, el seu cas és un cas, bueno, ens hem vist totes les cares que posàvem, no?, quan estava relatant ella aquest infern. Només posar-te mínimament des de la distància en la seva pell et deixa aborronat. Així hem viscut també, evidentment, casos d'abusos, molts en el nucli familiar, però crec que no és comparable a un segrest, en un altre país, patir el que ha patit i després tornar i veure l'abandonament que has tingut durant això que ens ha explicat Neus. Penseu que ja va estar 7 mesos caminant per la selva amb unes xancles fetes de goma. Ella explicava que li rentava la roba al seu d'això, però alguna de les nits ella anava al riu i l'enfonsava i l'ofegava una i una altra vegada amb un riu fosc ple d'animals. Tenia el cos, quan surt d'aquella selva, que no li cabia ni una picada més de mosquit,
ni de res. Va aprendre a pescar amb una canya, va aprendre a com matar les serps, va aprendre a fer foc. Què li ha passat? Ha sigut condemnat? El segrestador va ser condemnat amb una condemna molt més ferma de la que seria aquí, perquè a Bolívia li van caure 17 anys de presó per abús de menors i per segrest, i les últimes notícies que tenim és que ha mort a la presó. Ja va ser durament castigat a la presó quan va entrar perquè va commocionar molt el seu cas a Bolívia, perquè clar, era una menor i va commocionar la policia boliviana, que es va volcar amb aquesta història, i va commocionar la societat boliviana. I ara mateix, que també ha explicat aquesta història, per exemple, a Univision, als Estats Units, sí que hem rebut molts inputs de nenes, ella ha rebut inputs de nenes a l'Instagram, de noies víctimes d'Emimpu, actualment a Bolívia, a Perú, és a dir, que és una realitat que continua molt viva i que l'estem comprovant perquè ens estan connectant. I aquest és el propòsit, donar veu a aquestes nenes que continuen allà. En el seu moment va ser un cas que va tindre molt de ressò, només ja per aquesta operació conjunta. Jo recordo perfectament rebre a la redacció les imatges que estan veient en les cues i que poden veure de quan alliberen a Nada i arriba a Espanya. Recordo perfectament la imatge d'aquesta xiqueta. El moment és molt potent, el moment de l'alliberament, perquè ella, com ha explicat, es deia Evelyn, i llavors arriba a l'helicòpter, perquè va ser una operació relàmpago de 10 minuts, d'un minut a la zona, i arriba a l'helicòpter, baixa Hidalgo, que era l'únic guàrdia civil que podia pujar amb aquell helicòpter perquè era risc de mort, i s'atança amb ella i li diu, eres Nada. I ella escolta Nada una altra vegada després de 7 mesos, i és quan ella veu Espanya, Guàrdia Civil, i aquell accent, soy Nada, i veu que està alliberada, i és aquella abraçada que li fa l'Hidalgo i la puja ràpidament a l'helicòpter. Neus Sala, moltíssimes gràcies per estar així. T'esperem en un altre apunt et busca. Ha sigut un autèntic privilegi de poder comptar amb tu. Belén Hernández, també, Xema Millán, vos esperem. Vos veiem en la redacció. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ens anem ara uns minutets a publicitat, però de seguida tornem amb més casos oberts de desaparicions que continuen actius així, a la Comunitat Valenciana. Fins ara. Bona nit de nou, seguim així en Apunt et busca i ara continuem fent difusió d'alguns casos oberts de desaparicions a la Comunitat Valenciana. Comencem per Cristian, un xic de 33 anys que va desaparèixer a Riba-roja el 28 del passat mes de novembre i del qual no es té a hores d'ara cap rastre. Esta foto que veuen és Marina, una dona de 48 anys que va desaparèixer a Alcalalí, a la Marina Alta, l'1 d'octubre de 2023. Es prega col·laboració ciutadana a tot aquell que puga aportar algun tipus d'informació rellevant. I ara vos parle de Manuel Navarro, de 62 anys i veí de la Vall d'Uixó. Hem difós l'alerta de Manuel des que va desaparèixer el passat 25 d'octubre en la zona d'Alfondeguilla, en un paratge natural per on havia eixit a passejar. Recordem que es van fer diferents recerques, que es van gastar drons, un helicòpter, però de moment cap d'aquestes recerques ha donat resultat. La setmana que ve, Mar Romero, una amiga seva, estarà al nostre plató per a parlar del cas. Però nosaltres hem pogut parlar amb la seva mare, mireu. Hace un mes y pico desapareció mi hijo Manuel Navarro Hernández en la montaña de Fondeguilla, que se iba, le gustaba mucho el campo y se iba a hacer fotos, y el día 25 desapareció, ya no se ha vuelto a saber nada de él. Y yo le pido a los que van por la montaña, por favor, que miren, que vean, a ver si ven su cuerpo. Acabem ja, però abans vos recordem el nostre telèfon perquè ens crideu i ens conteu també els vostres casos. Preneu nota. ¿Eres un familiar o amic d'una persona desapareguda? Necessites ajuda? Vols difondre el teu cas perquè no caiga en l'oblit?
Apunt et busca és la teua finestra. Posa't en contacte amb nosaltres.